Pujada al refugi de la Pleta del Prat des de Tavascan. Estem a l'Alt Pirineu, a la vall de Cardós. Sortim de Tavascan a 1.122 metres d'altitud sobre el nivell del mar. A un parell de quilòmetres trobem aquest baixant d'aigua. La carretera, estreta, està asfaltada i va pujant fins a arribar a la Pleta del Prat, a 1.700 metres d'altitud, vista des del refugi. Al voltant del refugi hi ha moltes papallones. Una papallona coure roent, una papallona daurat fosc, la papallona daurat fosc libant, una papallona argentada. Una papallona argentada en primer pla i en segon pla dues papallones escac ibèric. Una papallona blanca de la col volant i una argentada libant una flor d'un card. Vista des del refugi.